En joc, el futur de Xavi Bartolo a la banqueta del Gimnàstic de Tarragona en aquesta visita al camp del Sabadell, la nova Creu Alta, equip de la part alta. Principal novetat, gran novetat, la tornada de Viti amb el dorsal número 5 a l'11 inicial en substitució del sancionat David Goldar, central i les últimes setmanes ocupant una plaça al mig del camp. Xavi Bartolo, conscient de la rellevància d'aquest partit, el Nàstic arrencava la jornada en zona de descens, allunyadíssim de la part alta de la taula classificatòria. Així començava el partit, una plantilla conscient després de la reunió amb el president, que eren ells qui havien de salvar aquesta delicada situació. El primer en aproximar-se a la porteria contrària seria el Sabadell. Òscar Rubio desviava córner, Bernabé Barragán ho tornava a intentar al centre d'esports Sabadell des de la banda esquerra, repetia zona el conjunt arlequinat, aquesta centrada que passava per davant d'alguns defensors del Nàstic que finalment podien refusar el perill. En qualsevol cas, seguia viva la pilota a la frontal de l'àrea i aquest xut tou que acabaria en mans del mateix Bernabé Barragán. Eren els primers minuts de partit i atenció, aquesta jugada començava a peus de Brugui, la té Pereira, la treu Macai i en segona instància, sorprenentment, minut 23 de partit i Jonathan Pereira no encerta per avançar el Nàstic, que hauria estat el 0-1 i del 0-1 al 1-0. Una acció que sembla calcada a la viscuda en altres jornades. La tova, defensa del Nàstic, l'eix central defensiu es desfà i l'1-0 arriba a peus de Néstor Querol al minut 28. Cares llargues en aquesta rereguarda grana i ho veurem repetit. Canvi d'orientació des de la dreta a l'esquerra, surt a defensar Juan Rodríguez, el futbolista local que pot assistir per Néstor Querol, que la posa allà on no pot arribar Bernabé Barragán per fer l'1-0. Pal duríssim pel conjunt tarragoní que aspirava a sumar 3 punts que allarguessin el projecte encapçalat des de la banqueta per Xavi Bartolo i la resta del cos tècnic. Fregaria el segon, gairebé a continuació el Sabadell, centrada des de la dreta i aquesta pilota que acaba dins l'àrea i és Edgar qui l'envia per sobre del travesser, opció franca per aconseguir el 2-0, posava la centrada ara Ferran Giné. Amb poca fortuna no trobava cap company, eren els darrers instants d'aquesta primera meitat, ho tornava a provar el Nàstic, amb poca presència ofensiva al llarg d'aquesta primera meitat i la pilota que sortia de nou desviada. Atenció, aquesta contra del Sabadell, la perd el Nàstic, la recupera el Sabadell, falta de Pol Valentín i de falta directa, la posa el Sabadell, la posa Edgar, ara sí Edgar, per aconseguir el 2-0 al minut 42. Golàs d'Edgar, arriba a tocar la pilota Bernabé Barragán i atenció a aquesta cara, aquesta situació dura, la del president Josep Maria Andreu, el vicepresident Jordi Virgili, just després de rebre la segona sacsejada del diumenge futbolístic. La toca Bernabé Barragán, però no el suficient per desviar-la i evitar el 2-0 del Sabadell. Amb aquesta falta ara a l'altra porteria s'acabaria la primera meitat, refusa la defensa local, intenta penjar el Nàstic i el col·legiat signa al final dels primers 45 minuts reglamentaris, cares llargues. Josep Maria Andreu, pensatiu, conscient que aquí podia acabar el primer tram del projecte, com dèiem, encapçalat per Xavi Bartolo, els jugadors que marxaven cap a vestidors, i hi hauria dos canvis. A l'inici d'aquesta segona part entrarien en escena Romain Abrant i Pol Ballesteros en substitució de Jonathan Pereira, que l'havia tingut a la primera meitat, i de Ferran Giné. El mateix Romain Abrant la tenia aquí, la creuava un pèl massa. Bona intenció de Romain Abrant des de la dreta amb aquest xut creuat. Ara qui ho intentava era el Sabadell, des de l'esquerra també, centrada i cop de cap d'Òscar Rubio, l'exfutbolista del Nàstic, no arriba a encertar a l'hora de direccionar aquest cop de cap. Tercer i últim canvi del Nàstic, Lolo Pla, consumia els canvis molt ràpid. Xavi Bartolo a la recerca, òbviament, d'alguna transformació del seu equip. Veiem aquí també la desesperació de Xavi Bartolo, que contemplava com el seu equip era incapaç de dominar, de generar el suficient i, sobretot, reduir diferències. Un 2-0 que
òbviament generava moltíssima calma al conjunt local. Li guanyen l'esquena a Juan Rodríguez, temps per pensar del centre d'esport Sabadell, que ho intenta des de la frontal, aquesta recuperació de pilota del futbolista local Boris, que acabava no res. Romain Abraham la posa des de la dreta, no hi arriba Lolo Pla, un dels suplents que havia entrat en aquesta segona meitat, les poques aproximacions del Nàstic que no gaudien d'encert a l'hora de definir, de generar perill a la porteria defensada per Macay. Des de la frontal, ho provava ara de nou el Gimnàstic de Tarragona, era Petkov, migcampista, avui, que com dèiem feia parella amb Viti, tubíssima l'acció aquí de Romain Abraham, falta directa, també des de certa distància. Atenció a aquesta combinació, Pol Ballesteros, Lolo Pla la posa excessivament curta per Pol Ballesteros, que acaba complicant-se la vida i literalment no arriba a xutar a Macay, a intentar buscar aquest 2-1. Moments de desgavell, de nou al darrere, problemes per Bernabé Barragán per refusar aquesta pilota i així s'acabava el partit. Sabadell 2, Gimnàstic de Tarragona 0, xiulet final del partit. Xavi Bartolo, que saludava i felicitava el tècnic local Antonio Hidalgo al Nàstic, és quart per sota, 11 punts en 13 jornades, a 3 de la permanència i, atenció, a 13 punts de la zona de play-off per ascendir a la segona divisió. Quiet pel plantat, Xavi Bartolo, la impotència futbolística de veure com no ha estat possible aixecar el vol d'un equip amb màximes aspiracions i que veu com de ben segur, molt probablement, el projecte de Xavi Bartolo s'acaba aquí, a la nova Creu Alta. Si avui s'acabés la Lliga, el Nàstic baixaria a la tercera divisió. S'espera una setmana moguda al nou estadi.